Hola, soc Pere Balliu, soc el cap de secció de neonatologia de l'Hospital Universitari Son Espases. Me gustaría preguntar a un pediatra de neonatos cómo enfoca los cuidados y la protección de la dignidad de los pacientes frágiles. Tractem el recent nascut des de l'òptica de la humanització de l'atenció, molt atents al seu desenvolupament. La relació amb la família és molt important. Els progenitors són els millors representants del nadó. Hola, bon dia, soc el doctor Balliu, és la mare d'en Jordi. Era per comentar-li que els anàlisis que vam cursar l'altre dia han sortit bé, els nivells de ferro que estàvem pendents de valorar han sortit en la normalitat, o sigui que no cal fer canvis en el tractament. M'agradaria preguntar a una infermera gestora de casos quina aportació fa a la millora de l'atenció de les persones amb cronicitat complexa i avançada.